Som-hi, va, obrim paradeta als esports i ho fem amb elles. Ho fem amb les sotscampiones d'Espanya en la categoria cadet femení, les jugadores de l'Associació Esportiva en Vol Les Franqueses, que aquest cap de setmana han fet història pel club franquesí. De fet, mai abans un equip de l'handbol Les Franqueses havia aconseguit el sotscampionat d'Espanya en la categoria cadet femení. Les jugadores de Xavi Canalejas, veiem ara les imatges, han aconseguit de fet aquest èxit a Tarazona, a Saragossa, on han disputat aquesta fase final del campionat d'Espanya. Veiem la presentació dels dos equips el dia de la final, aquest diumenge, una final que les franquesines han jugat amb l'handbol Mislata, un dels favorits a emportar-se el títol de campiones, i han jugat a un grandíssim nivell. De fet, s'han quedat ben a prop d'aconseguir l'or. Tot i amb això, la medalla de plata, que té un gust molt especial per a aquest equip, que ja havia jugat al llarg de la història algunes vegades, fins a 4, aquesta era la quarta, aquesta fase final del campionat d'Espanya, però que mai abans havia aconseguit penjar-se medalla. I no només això, sinó que s'han penjat la medalla de plata. Una generació autènticament d'or que ha marcat un abans i un després en l'handbol franquesí. A més, acompanyades per un gran nombre d'aficionats, familiars i amics que no es van voler perdre aquesta cita històrica de l'Associació Esportiva Handbol Les Franqueses, les noves sotscampiones d'Espanya. Felicitats des de l'Infovallès a les noies de Xavi Canalejas, aquesta Associació Esportiva Handbol Les Franqueses, que ha fet història al club franquesí. Canviant d'esport, anem a parlar d'hoquei patins, perquè aquest cap de setmana s'ha jugat el primer partit de la sèrie del play-off per l'ascens a la Hockey Lliga, i l'Hort Clavigues i Riells ha començat de la millor manera possible, guanyant a casa el primer partit davant de l'Alpicat. L'Hort Club Bigues i Riells pega primer el play-off d'ascens a Hockey Lliga. Les jugadores de Bruno Afonso van haver de treure el seu millor joc per imposar-se a l'Alpicat en el primer partit de la sèrie. Les biguetanes es van imposar per un ajustat 3-2 en un partit de màxima igualtat i on les lleidatanes van posar el llistó molt alt des del principi. El partido fue una... es el típico partido, fue un típico partido de una final. Bueno, yo creo que de nuestra parte creo que bueno, hemos empezado muy bien, hemos abierto el partido muy rápido. No estoy seguro si de todo nos ha ayudado. ¿Vale? A lo mejor sí nos ha sacado demasiado la tensión y los nervios de encima, pero a lo mejor nos ha hecho relajar. Hay que dar el mérito que el Alpicat ha venido con una intensidad muy alta. Y nosotros, bueno, al final lo hemos sacado por igualar. Bueno, és el típic partit d'una final, primer partit d'una final. Sabíem que seria un partit difícil, que l'Alpicat al final també vol pujar a l'Hockey Lliga i era el rival a batre des de que vam començar la Lliga, ja ho sabíem. I bueno, ja s'ha vist a pista i el resultat superajustat. Jo crec que han fet un bon partit d'elles. Jo crec que nosaltres hem sabut resoldre'l com volíem, no, al final. El partit va començar rodó per les biguetanes, que ja al minut 6 havien obert la llauna amb el gol d'Erika Girardello, una diana que va neutralitzar Arantxa González només 5 minuts més tard. Just abans del descans, de nou Erika Girardello avançava les de casa amb el 2-1. A la segona, la pressió lleidatana va continuar pujant i al 2 de la represa, Laura Pastor empatava el partit. A partir d'aquí, Bigues i Alpicat treuen el ganivet i les ocasions comencen a succeir-se una darrere l'altra. Són les biguetanes, però, les més encertades, i a 13 pel final, Marta Borràs sentencia amb el 3-2. Un rival que ha demostrat aquest cap de setmana la seva qualitat. Son niñas que llevan mucho tiempo jugando juntas, ¿no? Pelean mucho, trabajan mucho en conjunto. Y nosotros sabíamos que teníamos que, sobre todo, tener paciencia en defensa, tener paciencia en ataque, aprovechamos muy bien las contras. Nos ha costado en determinados momentos la transición ofensiva, nos ha generado problemas, nos han robado bolas arriba. Bueno, son cosas que para sábado hay que mejorar. Ara l'Hort Club Bigues i Riells visitarà la pista de l'Alpicat per intentar sentenciar el play-off sense necessitat d'un tercer partit. Un objectiu ambiciós per un equip que ja ha aconseguit el primer pas.
manar a l'eliminatòria. Bueno, primer el que valorem és que anem 1-0 i esperem sumar més i pujar nosaltres. I segon, bueno, jo crec que l'equip està bé, està amb moltes ganes i res, anirem per totes al Picat i si ens podem estalviar el tercer partit, millor. Les biguetanes visitaran el Picat el proper dissabte 15 de juny a les 8 del vespre i, de ser necessari, el desempat es jugaria a Bigues i Riells del Fai l'endemà, el diumenge 16 de juny, a 7:45 del vespre. Continuem parlant d'hoquei patins, però marxem ara a Aiguafreda, on ja ha tingut lloc la primera edició de la Vintage Cup. De fet, ha estat una trobada entre exjugadores d'hoquei patins d'Aiguafreda, que abans eren rivals i que aquest cap de setmana han compartit una estona plegades. El pavelló de Can Plantada s'ha omplert aquest cap de setmana de jugadores veteranes d'hoquei d'Aiguafreda en la primera edició de la Vintage Cup, un partit d'exhibició en el qual la majoria d'exjugadores feia 10 anys que no es posaven els patins. Ha estat un retrobament amb antigues contrincants que dissabte van ser companyes d'equip. Fa molta il·lusió i por al mateix moment, perquè bueno, amb totes nosaltres hem estat la majoria contrincants, hem jugat algunes vegades, i fa molta il·lusió poder-les tornar a veure. Per dones, doncs això, que realment fa ja un temps que hem deixat l'hoquei patins, però que encara som aquestes nostàlgiques d'aquests inicis. Una de les il·lusions d'aquestes jugadores, que ja són mares, és transmetre l'emoció per l'esport als més petits de la casa. Molts dels seus fills les han acompanyades en aquesta jornada i s'han posat els patins a l'entrenament previ al partit per gaudir d'una estona divertida amb les seves mares. Fa molta il·lusió que et puguin veure jugar i haver-los transmès o anar transmetent el que tu has viscut quan jugàvem, i ells també ho viuen de la bueno, amb la mateixa intensitat i amb la mateixa il·lusió. Aquesta trobada els ha servit per mantenir-se actives i per recordar els vells moments en què l'hoquei patins femení va tenir un gran impacte a la societat catalana, així com per reforçar la gran família que han format. Marxem ara a la Roca del Vallès, on aquest divendres hi va tenir lloc una nova edició de la Nit de l'Esport, on es premien els esportistes i entitats esportives per la seva tasca durant l'any a la Roca. Una vetllada, una Nit de l'Esport de la Roca del Vallès, que tenia el lema «L'esport no té límits». Divendres va tenir lloc a l'Auditori de la Roca del Vallès una nova edició de la Nit de l'Esport. Una vetllada que va servir com a homenatge a la gent gran del municipi que practica esport i que es manté activa. Una Nit de l'Esport que es va viure sota el lema «L'esport no té límits». Bé, l'objectiu de la nit d'avui era fer un homenatge a la gent gran, a la gent gran que fa esport, i per això el fil conductor ha estat «L'esport no té límits». No? Una miqueta, no, enguany no hi ha hagut ni guanyadors ni perdedors, sinó que hi ha hagut esportistes que vencen els seus límits cada dia, els superen doncs, per aconseguir els seus reptes. Una mica ha estat aquesta la idea d'aquesta Nit de l'Esport. El que ha practicat l'esport no ho deixa. Té que ser una lesió molt greu que no li permeti continuar. Jo particularment cada matí surto, pujo a Sant Bartomeu, vaig per allà, estic unes 4 hores amb una gossa, amb una podenco, no? I és això, límits se'ls posa cadascun. Judit Pujolà, del Club Twirling La Torreta, va rebre el guardó a millor esportista femení en categoria individual, mentre que Ferran Castillo, jugador del Freiking Balomano Granollers, va rebre el premi a millor esportista masculí en categoria col·lectiva. També es va entregar premis als millors equips de l'any per a l'equip a la B.A. de la Penya Blaugrana de la Roca i per l'equip format per Carlota i Marta García del Club Twirling La Torreta. A banda, Miguel Ángel Flores, de la Fundació Vallès Oriental, va ser premiat com a millor esportista en esport adaptat i Eladio de la Orden, del Club Esportiu Camí dels Ibers, com a millor trajectòria esportiva individual.
una demostració de la força esportiva del municipi. Tenim la sort que a la Roca tenim moltíssimes entitats esportives, moltíssimes entitats que fan esport de base, esport, tenim entitats fins i tot que competeixen a campionats del món, com és el twirling, entitats que competeixen a campionats d'Espanya, a campionats estatals i campionats de Catalunya, i la veritat és que per nosaltres és un orgull molt gran. I avui aquesta festa és que sàpiguen que estem al seu costat, que ens trobaran a l'Ajuntament pel que necessitin, i és un homenatge doncs, a tota aquesta gent i a totes aquestes entitats que treballen per l'esport al municipi. Una nit de l'esport que va voler retre homenatge a dues figures capdals a l'esport de la Roca del Vallès i que han mort durant aquest any 2024. Joaquim Planes, president del Balonmano La Roca durant més de 50 anys, i Agnès Canyes, del Club de Futbol de Sant Agnès, van rebre un homenatge pòstum que va posar dempeus a l'auditori. Fem la foto de grup, primer alcaldessa. Anem ara a Sant Feliu de Codines, bé, entre Bigues i Riells del Fai i Sant Feliu de Codines, perquè aquests cotxes que veieu aquí, impressionant, aquest Porsche groc clàssic, doncs van participar aquest cap de setmana en una nova edició de la Pujada a Costa a Sant Feliu, una competició que, com dèiem, ha portat els clàssics a casa nostra. Un Porsche 911 SC, un Peugeot 205 GTI o un Clio 16 vàlvules són alguns dels vehicles que han participat a la 51a edició de la Pujada a Sant Feliu de Codines. La prova, que ha comptat amb uns 80 participants i que ha estat organitzada per l'escuderia Vall d'Altenes, ha unit els amants del motor per fer un itinerari amb una mitjana prevista de 81 km per hora i que consta de dues parts. Farem una pujada que consta de dues passades d'entrenament i dues ja de puntuables. Primer és per anar tantejant una mica la pujadeta i després ja a la tarda farem dues passades ja que ja compten ja. La pujada a Sant Feliu de Codines, antigament coneguda com a Pujada en Costa Sant Feliu de Codines, es disputa anualment a la carretera de Riells del Fai a Sant Feliu de Codines i s'ha disputat en dues etapes diferents. La primera de 1959 a 1989 i la segona de 1996 a l'actualitat. Mentre que alguns dels participants s'han estrenat aquest cap de setmana, n'hi ha d'altres que l'han fet per recordar vells temps. Aquesta pujada en concret va ser la primera que vaig fer jo l'any 1979, pujada pel meu compte, i m'ha fet gràcia rememorar, doncs ara, tornar-la a fer doncs, al cap d'un grapat d'anys. Doncs és aquesta prova la que em va doncs, generar l'afició. Mon pare em portava aquí quan era tot plegat un barrec de 3 o 4 anys, l'he seguit durant molts anys com a aficionat, fent de control fins i tot, i des de fa ja ben bé 5 o 6 anys doncs, com a participant. Es tracta d'una prova que, segons els mateixos participants, permet gaudir del cotxe en una carretera tancada sense que suposi cap perill. Una experiència que els resulta molt gratificant. Tot el muntatge, tot el muntatge que fem i el bé que ho passem, i al final el temps que facis per mi és el de menys. És el de menys. L'escuderia Vall d'Altenes, qui s'encarrega de l'organització de la pujada des de l'any 1996, ha organitzat també 5 edicions del Rally Criterium del Vallès, sent l'última edició en format clàssic regularitat. Sens dubte que si us agrada el motor és una cita per no perdre-us. I acabem a Canovelles, on l'associació De Mano en Mano ha posat el punt i final a la temporada amb una jornada cloenda on es van practicar tota mena d'esports. Aquest dissabte la Fundació De Mano en Mano tanca la temporada 2023-2024 amb una jornada lúdico-esportiva al camp de futbol i a la pista polivalent de Canovelles. Aquesta activitat ha integrat prop d'un centenar de persones amb discapacitat intel·lectual i amb trastorns de salut mental. Un seguit d'activitats per promoure el desenvolupament i el benestar en un entorn inclusiu. La idea és fer una activitat més lúdico-esportiva on puguin jugar doncs, persones amb discapacitat que juguen amb la competició com que persones sense i fem jocs diferents. ¿Vale? I fer una unió entre tots els equips i totes les persones que estan col·laborant, participant a l'entitat. La Fundació treballa des del 2013 en la creació de la primera lliga d'handbol per a persones amb discapacitat i en la integració dels equips en l'estructura dels clubs ordinaris d'handbol. Durant la jornada de dissabte s'han pogut gaudir de diversos jocs i activitats que han estat dirigits pels voluntaris. Activitats de handbol, activitats multiesport al camp de futbol,
i llocs varis. Participa gent, ha vingut gent pues, de Cardedeu, de Granollers, de Canovelles, de Mataró... Una jornada que ha reunit persones de diferents poblacions on juguen els equips d'handbol inclusiu i que ha estat tot un èxit.